Hola, hola, hola. Mireu, us volia ensenyar, veieu la taula? Imagino que l'esteu veient ara. En aquesta taula ens explica una mica quins són els marges de velocitat que tenim, quants punts ens treuen, sí, i quina és la sanció econòmica de la mateixa. I controlar-ho, ¿vale? 30, 40, 50, 60, 70, 80, estan totes les velocitats, si us hi fixeu. La primera línia, més o menys, estem parlant de, doncs, per exemple, el primer cas de 31 a 50, no? Són 19 quilòmetres per hora. Vull dir, hi ha un marge més que considerable abans de començar a perdre punts. Si en aquest cas, anant a 30 fins a 51, no perdem 2 punts. Fins a 61, no en perdem 4. Però penseu que a 60 ja estem parlant a 30 quilòmetres per hora més. Sí, 6 punts és a 70. Estem parlant de 40 quilòmetres per hora més. Vull dir, veieu que els marges són molt grossos. Si us treuen 6 punts per una senyal de velocitat, realment anàveu descaradament ràpid. Sí, de fet, a 120 fins a 191 no són 6 punts. Sí, bueno, fins a 181 en aquest cas serien, sí, perquè seria molt greu. Vale? Però, lenyer, hi ha marges més que raonables. Si arribem a la última línia, a més, hi ha temes de judicis i tal, que ja en parlarem en altres vídeos de com funciona, que és la part on la denúncia seria per anar doncs això, a judici i llavors ja parlaríem, ¿vale? Però fins a les faltes greus, això en principi queda descartat, fins a 500 euros. Us ho deixo aquí, us ho mireu, així teniu una idea de com funciona això. Ja que al final és el que més vegades em pregunteu. Perquè sempre us ho dic, aquí a Espanya sempre em pregunteu a quina velocitat salta el radar o a quina velocitat em multen? Doncs és el que acabem de veure. Seguim.